Estem a Viella, al marc de l'exposició Perseguits i Salvats. I concretament avui amb el senyor Joan Renyer, president de la Diputació de Lleida. Benvingut. Molt benvingut, gràcies, bona tarda. Un dels impulsors d'aquesta magnífica, podríem dir, exposició, que no és només una exposició amb uns panells, com veiem ara de fons, sinó que és molt més. Quin va ser el detonant per escollir aquest tema i organitzar tota aquesta exposició? Van ser l'any 2013 informacions que teníem d'això que havia succeït al temps de la Segona Guerra Mundial, al final de la Segona Guerra Mundial, quan tants i tants jueus, bàsicament, també d'altres persones, però el Pirineu de Lleida, uns 5.000 jueus, van passar des de França cap a Lleida, fugint de l'Holocaust, de la barbàrie nazi, per salvar les seves vides, no? És una informació que arriba, que tots coneixem, que ha estat molt poc explicada, i vam creure que tenia un contingut humà i moral excepcional, que calia posar-lo en valor, que calia comunicar-lo, que calia explicar-lo, perquè tothom el conegués i el reconegués, no? Certament després d'aquell 2013 hem vist, per desgràcia, al món que encara episodis, si no iguals, similars, els estem vivint. Caiem dos cops al mateix clot, entreposem dues vegades a la mateixa pedra. La comunitat humana a vegades no és comprensible les actituds que pren, no? Aquest projecte vol i pretén posar en valor uns fets, explicar-los, compartir-los amb tota la població, uns fets que van ser crítics, que van portar a moltíssima gent, a moltíssimes persones, doncs, a perdre la vida i a morir, situem-nos en aquell nazisme, en aquell holocaust, en aquella persecució de la població jueva a tota Europa, una població que anava fugint i anava marxant del domini, del predomini d'aquell nazisme que anava conquerint Europa, i que al final bona part d'ells van arribar a França i al sud de França i van poder passar al Pirineu. Ho havien de fer en unes condicions extremes, en unes condicions crítiques en molts casos. Pensem que moltes vegades a l'hivern, amb alçades de neu impressionants i famílies senceres de jueus que, fugint d'aquella persecució que tenien amb el seu alè a l'orella, doncs havien de passar al Pirineu vestits de carrer, vestits com si anessin arreglats i per vivint en qualsevol poble o ciutat, i per tant unes condicions que van ser molt, molt dures, no? Hem volgut també posar en valor i fer un reconeixement i d'alguna forma donar a conèixer l'actitud que van tindre tants i tants pirinencs, tantes i tantes persones senzilles, que van viure, que vivien en qualsevol dels pobles del nostre Pirineu, a l'Es, a Viella, en el cas de l'Aran i en qualsevol altre, que molt sovint, pràcticament sempre, doncs, posant en risc la seva vida, la de les seves famílies, la del seu entorn, i sense cap altra aspiració ni cap retorn que el de poder saber que salvaven vides i que ajudaven a gent, doncs posaven les seves vides en perill, no? És també una mostra de reconeixement, no? Un reconeixement herois, no? Mai fet, no? I que creiem que forma part d'aquest episodi històric i que calia i que cal que totes aquestes persones tinguin aquest reconeixement, no? Ha estat un treball ingent, un treball de documentació molt important que tenim que agrair a l'historiador que ens l'ha seguit i que ha anat seguint. Jo diria que la persona que més coneix aquests episodis de pas de jueus de la Segona Guerra Mundial pel Pirineu de Lleida i per la resta del Pirineu, que és el Josep Calvent, no? Una persona de recerca, de biblioteca, de buscar, de seguir el fil de moltes de les informacions que li anaven arribant, i per tant poder conèixer també, doncs, algunes persones vives encara que han pogut manifestar i podem tenir el seu testimoniatge, no? És el cas de la senyora Paquita Sitges, la François Belinsky, no? Que als 7 anys, doncs, passava amb la seva família, una nana d'una família polonesa, que bé, tota la família va tenir sorts diverses, i ella a la fi va poder passar amb els seus pares pel Pirineu de Lleida, justament per l'Est, no? I després va poder sortir i fugir, i avui viu a Venezuela. L'hem convidat i ha vingut diverses vegades aquí a casa nostra, ella al costat de d'altres també, que d'alguna forma el seu testimoni vivent és colpidor, no? És una persona
absolutament lúcida, que recorda perfectament què va ser i com va ser tot aquell episodi i que explica amb una frase lapidària allò de que som una generació que van voler que no existís, no? I en canvi existeix. I com que existeix, el que hem volgut fer des de l'IEI és posar-la en valor, explicar-la perquè la conegui tothom, perquè entenguem i sapiguem allò que va passar i que no hauria de tornar a passar mai, encara que, repeteixo, després d'haver-la iniciat uns mesos, uns anys després, doncs hem pogut viure també tot aquest episodi de gent que fugint dels seus entorns i els seus països, moltes vegades per salvar la vida, doncs tenen actituds molt millorables per part de països i per part de col·lectius de països comunitaris que entenem que caldria també millorar. D'alguna manera és per conscienciar un dels objectius, a banda de donar veu a tota aquesta gent, aquests herois anònims, i de donar a conèixer totes aquestes rutes, un dels objectius que ha sorgit sobre aquest tema ha sigut doncs això, conscienciar de com aquest poble ja havia estat un poble solidari i com ara caldria que tornéssim a ser solidaris, no? Uns episodis crítics, no explicats, dels quals ni són protagonistes les persones que van passar, moltes d'elles que van poder salvar la vida, que hem recuperat el seu testimoni en tot aquest projecte, d'altres que són aquells anònims habitants de qualsevol poblet del Pirineu de Lleida, i que d'alguna forma això, aquest reconeixement era necessari i imprescindible. Per tant, en aquest sentit, bé, es posa en valor tot això. És un projecte, repeteixo, que es viu, no? Que es viu i que és ric i que continuarà siguent-ho amb el temps, no? Perquè anem recuperant informació cada vegada d'episodis nous que formen part d'aquesta sensibilitat, d'aquesta riquesa humana en tot el que va succeir en aquell temps, no? I entenem que és important que ho puguem donar a conèixer, que ho puguem explicar. Aquesta exposició forma part d'això, no? Abans hem senyalitzat aquestes rutes, vam començar amb 4 rutes, concretament a l'Aran, per l'Es i Viella, una segona ruta a l'Aran també per Montgarri fins a l'Os i Isil, que connectava el tram de la Pallaresa, no? Que va ser ruta també d'evasió per part de molts jueus. 4 rutes inicials, ara són 7 ja, les hem anat senyalitzant, això permet que moltíssima gent, els autòctons, els habitants del propi Pirineu, del país, de Catalunya, però sobretot també un col·lectiu jueu molt important, ells són molt prescriptors, no?, de la seva història, de la seva realitat, amb tots els episodis crítics que hem viscut, doncs estiguin atrets, no?, per aquest projecte. Això també ens ajuda, no?, a posicionar-nos, a fer possible que molts col·lectius, que probablement no haguessin vingut mai a conèixer aquesta realitat del Pirineu de Lleida, doncs avui ens visitin, això generi també i ajudi, no?, doncs a generar economia i forma part una mica d'aquest tot, no? I per tancar, a títol personal, com a persona, Joan Renyer, de tots aquests panels que tenim aquí, de totes les rutes, què és el que més li ha impactat, què és el que més li ha cridat l'atenció o què és el que li ha deixat una empremta més forta? Bé, la pròpia història, els episodis, hi ha tot un seguit d'episodis que quan sents a la gent que els va viure, o fills, o nets, que recorden i que t'expliquen el que els van explicar els seus pares o els seus avis, en aquest documental es veu, en aquesta exposició es veu, certament això és colpidor, són històries reals, són històries personals, són històries que posen en valor la condició humana i això és el que ens enriqueix i d'alguna forma nosaltres entenem que hem de fer els possibles perquè la comunitat s'enriqueixi i això forma part d'aquest aspecte solidari, d'aquest aspecte humà, de compartir, de poder ajudar l'un a l'altre, no? Hi ha aquesta frase, aquesta frase que repeteix molt sovint la François Belinsky i la Paquita Sitger, que per mi és referencial també, no? Som la generació que no haguéssim volgut que existíssim, no? Certament això, algú que té 80 llargs anys et digui això, no? Que després d'haver viscut tota una vida, d'haver viscut aquests episodis, d'haver fugit tota la vida, tota la seva joventut pel món, perseguits i malentesos, no respectats,
Després d'haver-se situat i posicionat concretament ella a Venezuela i molts altres, no? a Sud-amèrica, a Nord-amèrica, el que va ser el protectorat britànic de Palestina quan van sortir molts d'aquí i van anar al que avui és Israel, que et diguin això, no? Algú volia que nosaltres no existéssim, però hem existit. I per posar en valor aquesta realitat, només per això sol dona raó de si aquesta exposició, que seguirà avui és a Viella, la vam inaugurar a Toulouse, va ser a Sort, anirà també a Madrid, a Barcelona, acabarà aquest any a Tel Aviv, anirà a Cracòvia, volem que rodi pel món perquè és senzilla però és molt didàctica, explicant aquestes històries humanes i moral que és necessari que incorporem en el nostre imaginari. Doncs amb aquest record i amb aquesta nova obertura d'aquestes rutes de llibertat aquí al Pirineu català, li donem les gràcies per haver compartit aquests minuts amb nosaltres i les gràcies doncs, per dur a terme tot aquest projecte. Moltes gràcies a vosaltres, ha estat un plaer per mi. Gràcies. Thank you.